Aquí viu el Benjamí, el petit peix vermell. El Benjamí era una mica tímid. Li encantava menjar algues arrissades i tenia 2 amics amb qui sempre jugava a futbol. Un dia va aparèixer aquella colla. Ningú no els havia vist abans pel barri. El van convidar a anar amb ells. Només el Benjamí. El petit peix vermell es va sentir important i, sense pensar-s'ho 2 vegades, es va convertir en el peix número 11 de la colla. Era extraordinari formar part d'aquella colla tan enlluernadora. Tothom els admirava i els respectava. A més, anar amb ells era molt fàcil. No calia pensar ni prendre cap decisió. N'hi havia prou de seguir els altres 10. La colla dels 11 sempre aconseguia tot el que volia. Ni tan sols havien de demanar permís, perquè mai no els duia la contrària a ningú. El peix número 11 no s'avorria mai, perquè la colla sempre trobava coses divertides a fer. Feien un munt de bromes als altres peixos. Encara que de sobte aquelles bromes ja no li feien tanta gràcia. De fet, li van deixar de semblar bromes. I en mirar atentament al seu voltant, es va adonar que els altres peixos no els admiraven, simplement tenien por de la colla. Aquella colla ja no li semblava tan enlluernadora, ni li agradava tant ser el peix número 11. I en aquell moment va decidir deixar de seguir els altres 10. Llavors va passar una cosa inesperada. Al peix número 3, en realitat, tampoc no li semblaven tan divertides aquelles bromes, ni tampoc al peix número 8, ni el 5, ni el 2, ni el 9. Però cap d'ells no havia gosat dir-ho abans. Així va ser com es va acabar la colla dels 11. I aquest és el Benjamí, un peixet una mica tímid, però també valent. Li encanta menjar algues arrissades i jugar a futbol amb els seus amics. I vet aquí que ara en té un munt, perquè les colles extraordinàries de veritat no necessiten fer por, ni a prou de respectar-se. A les colles extraordinàries de veritat, cadascú hi compta i sempre hi ha lloc per a tothom.